El Mallorca ha votat a l'Alfonso Pérez Fidel a les idees predicades durant la setmana i ha sortit escaldat per culpa de les errades defensives. Els de Manzano han començat entonats. Als 3 minuts ha arribat l'ocasió més clara dels vermells en tota la primera part. Una bona jugada entre Víctor Castro, Julio Álvarez i xut final de Mario. Els primers 20 minuts del Mallorca feien preveure que s'avançaria el marcador, però aquesta errada en l'entrega ha acabat en una clara ocasió de Pedro León. Dudu Aguate, inèdit fins aleshores, apareixia al minut 29 per fer la primera aturada meritosa. L'ocasió de Pedro León ha començat a esborrar tota la bona feina que havia fet el Mallorca i Parejo l'ha diluït del tot quan ha rematat a plaer aquesta centrada de Gavilán. La reacció d'Aguate venut en el gol és prou clara. El porter demanava més intensitat a la defensa. Mentrestant, Alemanya rufava el nas a la llotja. El descans ha servit Manzano per canviar de jugadors i de sistema. Ha sortit Mationi per Julio i també Martí per Víctor, però les variacions no han tingut efecte. El Getafe seguia manant gràcies sobretot a un gran Parejo i els de Manzano arribaven de manera esporàdica, sobretot gràcies a Mationi. Avui el brasilè ha estrenat posició més avançada al centre del camp i ha estat molt incisiu, fins que els locals han decidit anar per feina. La trompada de Berenguer ha quedat en groga pel central. El Mallorca cercava l'empat. Aduriz habilita el Xori en una de les arribades més clares de la segona. Manzano ha cremat el darrer canvi ficant Huevo per Mario. Davanter per migcampista, canvi ambiciós, però el premi ha estat un càstig duríssim, provocat per una errada individual de Josemi que es tradueix a la sentència de Miku. Amb l'equip desquiciat, Núñez ha estat expulsat per treure una pilota de dintre després d'un recital d'aturades d'Aguate. El portuguès no hi serà davant l'Atlètic de Madrid. Manu del Moral ha fet de penal el 3-0. El Mallorca té una setmana per replantejar-se les seves aspiracions després de la dura derrota.